Intriga. Ai. Hola! Jo què he dit? Benvinguts a una No, pel·lícula. perquè t'has de... Hola! Benvinguts a un nou vídeo del canal dels il·lusos. Avui us farem la presentació i recomanació del nou llibre, La noia invisible de Blue Jeans. Comencem. Hola. Hola! Què llegeixes? La noia invisible de Blue Jeans. De què va? Va d'una noia, l'Aurora, que no té gaires amics perquè ha tingut molts problemes familiars. Un dia no apareix a casa seva i l'endemà la troben morta als vestuaris de l'institut. La Júlia i el seu millor amic l'Emilio decideixen investigar sobre el cas. Uau, sembla interessant, m'ho podries deixar? I tant! Gràcies, quan estigui te'l torno. D'acord. Hola! T'has llegit el llibre? Sí, m'ha semblat molt interessant. Al principi, les primeres 100 pàgines se m'ha fet molt avorrit, però quan he començat a estar més a la història, em sentia com una història meva i no sé, se m'ha fet molt intrigant i molt interessant. I l'assassí no m'esperava que fos el que era. I què t'ha semblat que no hi haguessin imatges? Jo crec que no hi calen, perquè et descriu les persones molt bé i les coses, i no crec que hi calguin. Tu creus que la de la portada és l'Aurora? Jo m'ho vaig pensar, suposo que sí, perquè pel que descriu, jo crec que sí que ho és. La veritat és que la portada no em cridava gaire l'atenció quan vaig agafar el llibre. No, jo tampoc, quan em vas explicar el resum em va cridar l'atenció, però quan vaig veure la portada no és que em fes molta il·lusió llegir. I a quin tipus de persones els hi recomanaries aquest llibre? Uau, a persones que els agradin els llibres d'intriga, de suspens, a persones que els agradin d'assassinats o de morts. Sí, no? Sí. Jo crec que segons el final hi ha d'haver una segona part. Sí, jo crec que també, perquè al final és una mica raro i acaba com molt de seguida. I no sé, hi ha d'haver un segon llibre o l'han de treure o una cosa així. Sí, veritat. Espero que el treguin ràpid. Tinc moltes ganes de llegir-me'l. Jo també, quan t'agrades de llegir me'l deixes. D'acord. En definitiva, en aquestes 500 pàgines hi trobareu intriga, emoció i molts morts. Un llibre inoblidable, molt interessant i molt divertit. Us hem convençut? Aquest vídeo s'ha pogut realitzar gràcies a la nostra càmera, la Ona, La nostra editora, la Judit. i les nostres guionistes, La Jana. i la Carla.